Hola bonics i boniques, soc Santi López i això són les píndoles del profe. Obrim Pas és un grup de música en valencià ben conegut i es va fundar a València. Dins del seu estil estaria l'ska, el punk, el rock o el reggae. Els seus components, entre altres, serien Xavi Sarrià o Miquel Ramos. A nivell discogràfic destacaríem discos com La Flama, Benvingut al Paradís o Coratge. Per últim, cançons ben conegudes serien No tingues por, La vida sense tu o Al país de l'olivera. Bé, anem a veure uns quants exemples. No estàs sol, no tingues por, ja ningú embrutarà el teu cos. No estàs sol, no tingues por, ja ningú destruirà el teu cor. La vida és tancar els ulls, tornar a riure, cridar al vent, sentir-nos lliures. La vida és desitjar, tornar a néixer, correr tot el sol, sentir-te créixer. La vida és el fred, tallant les canes, si una llàgrima encenia les galtes. La vida és entendre, cridar, aprendre a viure. La vida sense tu. És que jo ara enyore i guarde un tresor secret, un lligam que mai no es trenca, un amor que mai no es perd. Bé, espero que us hagi agradat. Ens veiem la propera setmana. Moltes gràcies!